A l'estiu, la diferència de temperatura ambient entre un carrer amb arbres o sense arbres pot arribar als 8 graus. Que el sol doni directe sobre l'asfalt dels habitatges o els cotxes, o per contra hi hagi l'ombra que dona els arbres, pot significar el doble de temperatura. És per això que és tan important que a les ciutats es plantin arbres i les seves ombres baixin la temperatura mitjana als nostres carrers, places i parcs. Palma verda, palma sostenible.